La Masia, centre de formació Oriol Tort, torna a tenir activitat a totes hores. El curs acadèmic 2020-2021 ja és una realitat. Els nois i noies afronten amb il·lusió una temporada futbolística i acadèmica que esperen que pugui ser exitosa i superant totes les dificultats logístiques derivades del Covid. La veritat és que tots els treballadors, entrenadors i nois i noies que estan a la Masia, la veritat és que han demostrat una predisposició espectacular. De fet, s'han habilitat aules aquí a la planta menys 1 perquè els grups no estiguin tan concentrats. Inclús els equips dinen i una mica mantenen el que és la bombolla de cada equip. Intentem que es barregin el menys possible perquè el principal és garantir la salut dels nostres esportistes. Una de les grans novetats del curs la trobem al futbol formatiu femení, amb 15 noies que cursaran batxillerat a la Masia per les tardes, ja que el femení B s'entrenarà a partir d'aquesta temporada als matins. L'aposta decidida del club pel futbol femení afavoreix les noies que desitgen progressar al món del futbol, sense deixar de banda els seus estudis. Estem totes molt contentes, ja que estem veient que el club està apostant per nosaltres i crec que és una motivació extra tant per nosaltres com per les petites que estem veient que estan apostant i que podem arribar. Al final me siento muy afortunada de que nos dé la oportunidad de poder estudiar aquí, porque bueno, como dedicamos tanto tiempo al fútbol y al tener las instalaciones aquí donde entrenamos, pues nos viene muy bien y es un punto positivo, ¿no? Créixer en tots els àmbits, a nivell futbolístic, acadèmic i personal, és el gran objectiu dels alumnes de la millor acadèmia futbolística.